És la lluita fins al final. A partir d'aquí doncs, està previst fer més accions, però una és correcció popular. Llavors farem un trajecte, farem un judici popular amb el ministerial que té el pla d'Areny, delictiu, llavors arrencarem la placa, la portarem a Badia i farem un procés a la plaça de Sant Joan. Sempre són mobilitzacions reivindicatives, però ha fet pressió tot aquest que fins ara? Vull dir, quina resposta ha fet? Bueno, suposo que hem fet pressió per l'actitud que ha tingut l'alcalde aquesta setmana, que va començar a tornar a visitar les cales. Ahir va fer una acció que des d'una entitat democràtica, que és la que ho ha de fer, va dir que havia tret totes les plaques, cosa que avui hem vist que no ha estat correcte, que una vegada més, pues, són actes de vergonya de cada ciutadania. Vull dir, la memòria històrica és important per una societat que fem net, és important per als que hem tingut familiars víctimes del franquisme i penso que aquesta lluita de dignitat s'ha de conquerir, s'ha de finalitzar. Per què és important la simbologia del tema dels carrers? No? Doncs perquè voleu que es canviï. No, és que fer enaltiment del franquisme... Perquè és important fer enaltiment del franquisme, pretén homenatge a personalitats que han estat vinculades al franquisme, en democràcia és inacceptable. Jo, el meu avi, té un carrer assignat, la família, pues, amb coherència, la dignitat del sector, que vam decidir que no es ficaria, sí. Que aquests noms desapareguin de la ciutat. I per què? Perquè és una coherència i és una dignitat. El meu avi no pot estar a la mateixa alçada que els mateixos que van oprimir amb ells i amb els companys com amb ells. Vull dir, hem de fer net, la societat necessita fer net, és la base del nostre futur i per aquest canvi no defallirem. Vull dir, però més mobilitzacions no ens pot fer... Ho veureu, vull dir, s'ha de complir la llei, sobre aquest camí som un camí per fer complir la llei. I el costat de les plaques ha sigut una mica per desmobilitzar totes les actes d'avui, ha sigut una bona cosa... Està clar que és una causa, és causa-efecte, vull dir, si fa una setmana que des d'una entitat democràtica, amb aquesta banalització que s'invitava a la ciutadania a un tornar a visitar una escala, a qui volgués treure aquesta simbologia, pues, claro, i ara fer un acte de que sí que les treu, pues, claro, és un acte de, primer, de falta de coherència. Després, falta de respecte. Nosaltres entenem que en aquest cas la paeria està faltant el respecte als ciutadans. Jo, per mi, és una posició personal. Creieu que l'exemple de Lleida pot encoratjar altres municipis a començar molt el mateix? Jo esperem que sí, perquè ja no pot ser la perifèria de Catalunya, encara que hi hagi simbologia franquista. Penso que Lleida ha de ser suficientment valent perquè els seus ciutadans diguin no volem això i, bueno, jo penso que podem aconseguir-ho. És una lluita que hem de guanyar, sí o sí. Vulgui o no vulgui l'alcalde, però l'hem de guanyar. Estem obligats. Molt bé, gràcies. Perdona, és que nosaltres hem arribat a quines cales a marxa, si ho pots tornar... Jo no sé ni el que he dit, si no t'ho dius. És que... No pot ser més tard, tampoc. No, res, però no res, a mi no el resumeix. Vine amb mi, Antonieta. Pots aguantar, no? No, perquè t'ho pots aguantar. Espereu que es pla... Bueno, comentar-me una mica l'acte d'avui. Bueno, l'acte d'avui és una seqüència de la nostra lluita que va començar amb la presentació del manifest i, bueno, és una expressió popular que volem traslladar als carrers i és una lluita, pues, que volem fer un seguit fins que no la guanyem.
Aquí a Lleida encara queden 8 carrers, no? 9 carrers. 9 carrers. 9 carrers que fan homenatge a personalitats franquistes. Personalment jo vaig la família vam decidir que el meu avi no tingués aquest carrer per un acte de coherència i dignitat, que és que la Lleida no fes net amb la simbologia franquista o amb les personalitats vinculades, i pensem que la dignitat és algo que hem de conquerir i és algo que ha de ser una simbologia de Lleida, de conquerir aquesta dignitat. Ara vau presentar el manifest, després d'aproximar aquesta manifestació, heu previst més accions? Sí, o alguna reunió? Les accions seran les que toquin fins que guanyem aquesta lluita. Vull dir, ja s'ha de complir la llei, per aquí és on nosaltres caminarem. Abans parlaves de que tens algo personal teu? Bueno, sí, és que el meu avi és, té un carrer assignat. Ella, que és historiadora, el va conèixer, ho pot explicar també. Sí, el seu padrí, Antonio Cantano, va ser un dels fundadors de les comissions obreres, quan aquestes comissions es movien en la més absoluta clandestinitat, era militant del PSUC. Això li va significar doncs, unes represàlies molt dures i, clar, paradoxalment, resulta que hauria de, el nom del seu carrer hauria de cohabitar amb persones que en aquells moments doncs, eren responsables de la dictadura i, per tant, també responsables de la repressió que va patir. I, com deia molt bé la Rosa, el que es demana bàsicament és simplement que la paeria compleixi la llei de memòria històrica. Però què passa? Que el teu padrí té un carrer i al costat hi ha un altre... No. Ja no s'ha de carrer i llavors es la família sempre coherent. Els pots enumerar quins són els carrers encara? De memòria no te'ls puc dir, però per exemple el que clama al cel és l'alcalde Areny, aquest on som aquí, alcalde el 1939, després hi ha l'alcalde Recasens, que a més paradoxalment no va arribar a ser ni alcalde, l'alcalde Muntanya, Lluís Besa, és que no me'n recordo de tots així ara de memòria, crec que l'altre és l'alcalde Sant Genís, són nou. Que ens podeu dir els noms i càrrecs exactes, sisplau? Bé, jo sóc Antonieta Jarne i sóc historiadora de la universitat i membre de la plataforma. I amiga del meu avi. I molt amiga i admiradora de l'Antonio Cantano. Jo sóc la neta d'Antonio Cantano i sóc una de les que està dintre de la plataforma. Però com nom? I Rosa Peñalver. Estic dintre de la plataforma Lleida de franquisme. Antonieta, jo només una cosa, si ens pots com a historiadora resumir una mica de què estem parlant, d'exalcaldes, de personalitats, no? Bàsicament estem parlant d'exalcaldes. Hi ha algun cas, com per exemple de Lluís Besa, que no va ser alcalde, però dels nou estem parlant bàsicament d'alcaldes i en tot cas persones clarament vinculades amb la dictadura franquista. Per tant, considereu que no, evidentment, no es mereixen estar al nomenclàtor, no? Evidentment, però és que, a més, hi ha una llei de la memòria històrica que diu que tant la Generalitat com la resta d'institucions han de preservar la memòria basada en uns valors de la democràcia, la justícia, la llibertat, etcètera, etcètera. Per tant, això com es tradueix? Doncs es tradueix que tots aquells noms que tenen a veure amb la dictadura franquista no poden formar part del nomenclàtor ni d'una ciutat ni d'una localitat, etc. O sigui, només nomenclàtor o també monuments i... No, he posat l'exemple del nomenclàtor, però és nomenclàtor, són monuments, escultures, esculls... Que l'ha tapat. Exacte, ara fa un parell de dies ha tapat l'escut de l'Àguila per tenir un gest, però em fa referència a tot. Gràcies. Molt bé. Després de continuar aquesta mobilització, pot extrapolar els actes que s'han fet avui aquí a Lleida, en les ciutats que tenen. D'entrada ens hem vingut a solidaritzar amb els companys de RAN, la dignitat amb aquest embat de la seva mobilització a la ciutat, però és obvi que el que està passant a la ciutat de Lleida, ja hem dit que la ciutadania va molt per davant del seu govern, que és el que ha de fer per la ciutat, però és una cosa d'excel·lència. Aquest país té un deure de fer justícia amb la gent que ara està enterrada,
d'armes, que va guanyar el feixisme, l'estat de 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 atribuïu, si no, d'un punt de vista, aquesta resistència al cap d'agost acabada de gener. Què es pot intuir? Jo crec que el franquisme o el feixisme no és només l'exèrcit, no són només les armes, no és només determinada cúpula còmplice de la cúpula de l'estat. El franquisme d'aquest país, en aquest país, la por va impregnar i va impregnar moltíssim. I en aquest país, el relat oficial de la Constitució va ser igual, va succeir la guerra civil, com un conflicte entre bàndols, i semblava que el que era més democràtic era mantenir-se la equidistància. I desgraciadament, molts partits, també massa sovint les esquerres, per a ser identificats amb una de les coses que es van tenir aquesta. El problema és que amb el feixisme ara no s'hi pot ser equidistant. El feixisme no es pot fer una cosa que combatre. Però jo crec que vam estar al costat de les companyes d'Aran, que és un punt simbòlic el que van voler mostrar és que no hi ha lloc a les ciutats del nostre país per la simbologia feixista. No és qüestió de tothom tingui dret a tenir els seus moviments o els seus llocs importants. Jo crec que la gent que va estar al costat del bàndol franquista no pot tenir espai en el nostre país. Gràcies. Marc Bernau. Sergi Tusset i Rubén. Rubén? López. Explica'ns que el dia 28 ens jutjarà el 28 de març per quins fets. Sí, el dia 28 de març ens porten a judici, l'Ajuntament de Lleida ens porta a judici per arrencar dues plaques de dos noms de personatges relacionats amb el franquisme que van estar aquí al municipi de Lleida. Ens porten a judici, ens acusen de danys, quan nosaltres considerem que l'acció que vam fer va ser un acte de dignitat històrica, va ser un acte de justícia cap a, i de respecte cap a les persones que, no, que durant tants anys havien lluitat contra el feixisme. I va ser un acte com de complir la pròpia llei, no la llei de memòria històrica, cosa que l'alcalde del Jarrós i l'Ajuntament de Lleida, en reiterades ocasions, no ha fet. Últimament hem conegut que han anunciat que havien retirat totes les plaques, en aquest cas del ministre de Vivienda, que no eren totes les que nosaltres demanàvem, i recentment hem vist les xarxes socials que realment no han fet això. Així que està clar que l'Ajuntament de Lleida està intentant una maniobra comunicativa per encobrir, no, el fet de que estan mantenint símbols feixistes i tal. Jo vosaltres, part que aneu a judici, perquè hi ha penal, que no sentia administrativa, perquè només ha fet com les plaques. I tant, considerem que és una cosa molt desproporcionada portar judici a altres amb altres tres, com a altres persones que té molta màstica que no ho fet, però simplement a retirar el feixisme dels nostres carrers de poble, considerem que és una cosa molt històrica i no ha de ser per a res, fer nada. A més, sabem que hi ha l'Ajuntament al darrere, que a casa ha portat les proves, doncs, suposen ja i desmuntar una vaga i històries, doncs ha utilitzat el fiscal, doncs, on has d'anar de cara, diguem, doncs, a l'esquerres. Confieu en que no es faci perquè, de fet, vosaltres us vau avançar a fer-ho que ell després de suggerir que es fes? El judici, que no s'arribi a fer perquè de fet vau fer el que ell va dir a posteriori que podríeu fer. No, però ells van abaixar plaques de carrers, no de les Vivenda. El cas és que la pròpia paeria no s'ha personat com a acusació particular, és a dir, ha passat, diguem, ha dit a la fiscalia que porti la denúncia a ells, però no s'ha presentat com a acusació particular, diguem, la paeria. Ho ha delegat a fiscalia? Correcte. Ho ha delegat a fiscalia, el que vindria a ser, no, és el que hauria de ser, no, la denúncia de l'Ajuntament o demanar que ho porti a fiscalia. I quina pena té mai? No ho sabem exactament, però sí que l'Ajuntament ha passat una factura de 180 euros, no? El concepte de, bueno, tornar a col·locar les plaques ens costa 180 euros, que no sé, ha argumentat com a prova a la fiscalia. Creiem que la paeria no està escoltant en cap moment de les demandes populars, per tant, que seguiran endavant amb la acusació. Gràcies.
Espera, poseu-vos aquí esprena, si es pot. Sí, exacte. Farem quatre planos. Però parlem entre vosaltres. Doncs també que sapigueu que el dia 28 serà també una concentració que començarà la paeria. Sí, però ja sortirem, no? Sí, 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 correcte. A veure... Podem repetir els noms? Sí. Robert López. Marta Blaus. Sergi Tuset. Que podeu mirar un moment aquí, sisplau? Gràcies. Gràcies.